a les seues obligacions, el pagament de la subvenció atorgada a l'entitat. Moltíssimes persones, com vos deia, un total de 25 tècnics amb les seues 25 famílies, es quedaran sense lloc de treball, possiblement, i sense ingressos econòmics, agreujant encara així més les xifres de l'atur a la nostra ciutat i les greus situacions econòmiques de moltíssimes famílies a Gandia. I moltíssims malalts hauran de ser abandonats a la seva sort i deixaran de ser atesos per aquestes institucions. Eixa és la major de les nostres crítiques, però no volíem deixar de banda tampoc la crítica i tot i ser conscients que la situació no l'ha provocat l'Ajuntament de Gandia, els responsables polítics de l'Ajuntament de Gandia, el que sí que li demanaríem al senyor Torró i al seu govern del Partit Popular és més sinceritat i menys maquillatge i menys venda de fum. I dic això perquè s'ha de tindre delicadesa a l'hora d'eixir a parlar i a plantejar solucions que mai arriben a aquesta ciutat. I això ve en la línia perquè, com recordareu, el passat mes d'octubre el senyor Torró anunciava, acompanyat de la regidora de Benestar Social i dels membres d'ASAEM, i als mitjans de comunicació anunciava a bombo i plateret que l'Ajuntament a partir d'ara anava a fer-se càrrec del pagament de les nòmines dels treballadors d'ASAEM per donar així solució al greu problema econòmic. I amb aquesta notícia ara d'ASAEM el que nosaltres posem de manifest és que res de tot això ha arribat i que més bé és tot el contrari. El nostre grup del Bloc Compromís li exigim al senyor Torró que faça tot el possible o bé per parlar amb les seus amigues de l'ànima de la Generalitat Valenciana, aquells que quan arribaren al govern de Gandia al Partit Popular, conjuntament amb els de la Generalitat Valenciana i amb els de l'Estat espanyol, i tres en ratlla famós, del qual se'ns ha parlat moltíssimes vegades, anàvem així de tots els mals que anava a patir aquesta ciutat, doncs bé, això no està produint-se i per tant nosaltres el que li demanaríem, com vos dic, és o bé que parli amb els seus amigues de la Generalitat Valenciana i que els diga que complisquen amb les seues obligacions i que abonen les quantitats adeudades per tal que ni les persones se n'hagin d'anar a l'atur, els treballadors, ni els malalts mentals hagin d'estar abandonats a la seva sort i no poder ser atesos, o bé que parle amb seriositat amb la Mancomunitat de Municipis de la Safor, que com sabeu és l'entitat que gestiona el servei, i que li demane conveniar amb ella per tal de replegar aquesta gestió i fer-se càrrec de forma eficaç i eficient i per tant acabar així complint amb la promesa que va fer de fer-se càrrec dels treballadors i pagar les nòmines per a que no se n'hagin d'anar a l'atur.